vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana, Agustí Alcoverro. Bé, crec que els parlaments que m'han precedit ja han explicat prou bé per què som avui aquí. L'Assemblea Nacional Catalana vam decidir en l'última Assemblea General convocar de nou el poble de Catalunya a una gran mobilització i vam decidir que el lema fos justament República Ara. Ha arribat el moment de fer un pas endavant, ha arribat el moment de continuar tot allò que vam iniciar fa alguns mesos i que ens ha portat a alguns moments de victòria i altres també de duresa i de presó. Nosaltres som la gent de l'1 d'octubre. Nosaltres som la gent que va mobilitzar-se i va organitzar els col·legis electorals, que els va defensar i que, malgrat la brutalitat policial, va aconseguir que més de 2 milions de persones votessin i ho fessin d'una manera massiva a favor de la República Catalana. Nosaltres som la gent de l'11 de novembre, la gent que es va decidir a mobilitzar-se contra l'empresonament dels dos Jordis, d'en Jordi Sánchez i d'en Jordi Cuixart, i contra l'empresonament del vicepresident i dels consellers. I que en només una setmana vam aconseguir mobilitzar més de 750.000 persones i omplir el carrer Marina de muntanya a mar, demostrant el desig de llibertat. I nosaltres som els que ens vam mobilitzar a Brussel·les a donar suport al president i al govern a l'exili i vam mobilitzar desenes i desenes de milers de persones el 7 de desembre. I encara nosaltres som també els que, malgrat que anàvem a unes eleccions il·legítimes, malgrat això, vam mobilitzar el poble, vam mobilitzar la gent i vam aconseguir de nou el 21 de desembre una clara majoria al Parlament a favor de la República Catalana. Som molts, som més de 2 milions de persones que ja hem fet el canvi, que ja hem fet el tomb, que mai no tornarem endarrere. Nosaltres ja no som ni ens sentim ciutadans del Regne d'Espanya. Nosaltres som i ens sentim ciutadans de la República Catalana. I per tant, com a ciutadans de la República, exigim la seva implementació i el seu ple desenvolupament com una nació més dins la comunitat de nacions lliures del món. Molt bé. El 21 de desembre vam plantejar uns objectius que no podien ser negociats. Es tractava d'aconseguir una majoria republicana que restaurés la legalitat prèvia al cop d'estat del 155 i que suposés decididament un avanç cap a la República Catalana. Vam anar a votar abans de Nadal i ara s'acosta Setmana Santa i encara no tenim un govern. Aquesta és una situació que no pot mantenir-se. És imprescindible tirar endavant allò que es van comprometre les forces republicanes. És a dir, com he dit, restablir la legalitat prèvia a l'aplicació del 155 i avançar de manera decisiva cap a la implementació de la República. Això ho reivindiquem avui. I reivindiquem també la sobirania del Parlament. Només el Parlament de Catalunya pot elegir el president de la Generalitat de Catalunya. Només el Parlament de Catalunya pot triar a través d'una majoria clara
la persona que s'ha de fer càrrec de la presidència. El que passa aquí és simplement indignant. A l'estat espanyol, ja ho sabíem, però queda més clar que mai, no hi ha divisió de poders. I ara el poder judicial pretén decidir qui pot el Parlament de Catalunya nomenar, per tant, qui pot el poder legislatiu nomenar com a nou president de la Generalitat i, per tant, com a poder executiu. Això és absolutament impossible d'acceptar. Nosaltres som república i nosaltres hem decidit ja avançar en aquest sentit i tenim la majoria al Parlament per poder-ho implementar i cal fer-ho de manera immediata. Processada en llibertat condicional pendent de judici i amb tota la gent que no només des del Tribunal Suprem o des de l'Audiència o des del jutjat número 13 de Barcelona, sinó que des de molts jutjats locals es troba amb problemes avui, com ha quedat reflectit quan ens han acompanyat i han parlat aquests nou herois anònims que hem volgut que expressessin la voluntat general de tots. Per això vull recordar que la mobilització amb els presos continua, que el dia 16 farà ja 5 mesos que els Jordis són a la presó, una xifra gairebé similar pel que fa al vicepresident Oriol Junqueras i el conseller Forn. I vull recordar que estem tirant endavant des de diversos llocs de junis on participen voluntaris. Ho estem fent avui mateix a Barcelona, als Caputxins de Sarrià, a Montserrat i també a Roquetes, al Baix Ebre. I encara vull aprofitar per recordar que aquesta república catalana ens necessita tots i no seria la mateixa sense la comunitat educativa i sense les escoles. Avui el sistema educatiu català perilla per l'actuació del govern de l'Estat i avui molts professors pateixen directament la por per l'actuació judicial quan de manera legítima i d'acord amb el dret de càtedra han plantejat a classe debats al voltant de la situació actual. Per això us recordem que dissabte vinent, el dia 17, ens tornarem a mobilitzar a Barcelona amb la comunitat educativa sota el lema "L'escola no té por". L'escola no té por perquè nosaltres estarem amb ella i nosaltres donarem el suport quan calgui als mestres i professors a tota la comunitat educativa. Hem d'actuar units. Perdoneu. Hem d'actuar units. Hem d'actuar amb coratge i també amb intel·ligència. Hem d'elaborar una estratègia victoriosa i ens necessitem i us necessitem a tots. I sabem que podrem comptar, perquè ho hem fet sempre, amb els companys d'Òmnium Cultural, de l'Associació de Municipis per la Independència, dels CDRs d'Universitats per la República, de Súmate i de moltes i moltes altres entitats que ara no puc esmentar una a una. És un teixit social que portarà la victòria i aquest teixit social ha de treballar en paral·lel amb la majoria al Parlament i amb el govern per avançar, ara sí, decisivament cap a la victòria. La nostra força, la nostra única arma, sou vosaltres, és la gent. Tenim, com deia, més de 2 milions de persones que han demostrat repetidament la seva voluntat de mobilitzar-se quan ha calgut. Hem tingut el suport en totes les situacions. L'hem tingut al carrer, l'hem tingut quan ha calgut.
vingut a votar, l'hem tingut quan la Caixa de Solidaritat ha hagut de demanar el vostre ajut econòmic per alliberar presos. Estic segur que el continuarem tenint i estic segur que aquest poble inevitablement guanyarà. Aquest és el nostre compromís i crec que és el compromís que avui tornem a prendre de nou amb tot el poble de Catalunya. Visca Catalunya lliure! Visca la República Catalana! Secretariat Nacional de l'Assemblea que ara acaben el seu mandat que pugin per acompanyar-nos i cantar tots junts el cant dels segadors. El Secretariat Nacional està format per 77 membres. Ara tindrem unes noves eleccions. Alguns, com jo mateix,